Un pla de govern només pot ser creïble si va acompanyat d'un pressupost, d'un calendari i d'execució de mesures. Un pla de govern no és creïble si no va acompanyat de quines són les xifres econòmiques, la quantificació de les mesures, el calendari d'execució, no només els indicadors, sinó també l'avaluació d'aquests indicadors. Han de ser avaluables i hem de conèixer quins són els barems per poder avaluar el seu compliment. Nosaltres no pensem abandonar. El Partit Popular Català seguirà treballant i lluitant defensant un nou model de finançament per Catalunya més just i equilibrat. Estàvem junts jugant aquest joc en el mateix terreny de joc i de sobte ens hem girat i ens hem trobat sols. Convergència i Unió ens ha deixat sols, ha abandonat aquest objectiu. I demanem, seriosament, sincerament, al president que no abandoni aquesta fita. No conec a ningú, cap entitat, cap col·lectiu, cap organització, cap agent econòmic ni social. No conec a ningú, cap associació, cap persona, ningú que avui pugui compartir que no és necessari que des del govern de Catalunya es vulgui també liderar aquesta negociació. En tot el discurs del president Mas, avui en la seva compareixença, ni una sola vegada hem escoltat la paraula diàleg. La paraula diàleg ha desaparegut del diccionari del president Mas, ha desaparegut del diccionari de Convergència i Unió. Allò que tantes vegades ha estat posat sobre la taula com a valor imprescindible per la bona governació de Catalunya i per establir una bona relació entre el govern de Catalunya i el govern d'Espanya, absolutament necessari per la defensa dels interessos de tots els catalans, el diàleg ha desaparegut de la principal força política catalana, Convergència i Unió, i ha desaparegut, el que és molt més greu, del propi vocabulari del president Artur Mas.